Com han de fer les famílies per no discriminar els nostres infants per raó de sexe? Avui visitem una escola de Castelldefels on es prenen molt seriosament l'educació amb perspectiva de gènere. Experts en prevenció i tractament de violència masclista també ens parlen de com podem prevenir futures conductes sexistes. Comencem! Les actituds sexistes són fruit d'una educació tradicional basada en el patriarcat i, per tant, en la supremacia de l'home envers la dona. Avui dia, encara nens i nenes tenen uns rols molt marcats des de que són petits que els poden provocar situacions discriminatòries al futur. Aquest fet preocupa a moltes famílies i també a moltes escoles, com la Lluís Vives de Castelldefels. En detectar algunes dinàmiques que no els agradaven relacionades amb els estereotips de gènere, van decidir demanar assessorament a Coeducacció, una associació sense ànim de lucre que treballa per la transformació educativa amb perspectiva de gènere. I l'any passat vam fer un assessorament on ens van ajudar a identificar, doncs, per exemple, parts de l'escola, com era el tipus de lectures que oferíem als nostres alumnes, el tipus de llibres, de la manera que parlàvem, i ens van fer adonar-nos i començar a fer petits canvis. La coeducació és una pedagogia feminista i el que proposa és un model educatiu en el que siguem conscients d'aquesta socialització diferenciada i, per tant, puguem intervenir perquè aquesta socialització no sigui diferenciada, sinó que sigui igual per tothom. És a dir, el que pretenem és oferir les mateixes oportunitats tant a nens com a nenes. Ser conscients de que en aquesta societat classifiquem a les persones en funció del seu sexe i atribuïm característiques i atributs a les persones en funció del seu sexe. La problemàtica és que quan una persona no compleix amb aquestes característiques o aquests atributs que li venen assignats en funció del seu sexe, la discriminem. És a dir, un nen, per exemple, que li agradi pintar-se les ungles, doncs no estarà ben vist per part del seu entorn. El model de lo femení, el model de les nenes, està molt desprestigiat. Tot el que és ser una nena o fer coses com una nena o córrer com una nena o plorar com una nena són coses que no estan ben valorades socialment i les criatures aprenen que és una forma d'insult, no? En aquest sentit, els nens, dins d'aquesta interiorització de soc un nen, no? Soc un nen mascle, hi ha aquesta idea de que tot el que és de nena o el que és femení és inferior. Per tant, jo em poso en una posició de superioritat. Tot i que en el fons potser no creuen que són superiors, però sí que senten que s'han d'ubicar en això, en aquesta posició de superioritat. És una mirada des de l'altra meitat de la població, perquè la meitat són homes, l'altra meitat són dones, doncs és una mirada des de les dones. Fixa, per exemple, què ens està passant, i això ho té assumit tothom, el sentiment de culpa associat a possibles dificultats educatives. Reunions de pares i mares, que continuem dient reunions de pares, venen mares. Sentiment de culpa, totes. Hi ha algun pare, jo els hi pregunto, et sents culpable? I em pregunten de què. Els dic a les mares, us sentiu culpable? I diuen sí. I llavors jo els dic de què. I anem marcant aquesta mirada esbiaixada des d'una situació més o menys de poder i deixem de costat tota aquesta mirada de la cura dels altres, de la sensibilitat. La dona intenta escalar i sí que arriba a tenir càrrecs, a tenir posicions importants dintre del món masculí, però l'home no vol baixar la cura. Per què? Perquè està baix. En el moment que estigui en la igualtat, que no donarà importància en la banda que estiguis. Un exemple d'aquest repartiment de tasques el veiem reflectit als jocs tradicionalment dirigits a nenes, relacionats amb la llar, la cura de nadons o la bellesa. Per contra, els jocs pensats per als nens estan més relacionats amb la investigació, l'aventura o la violència. Tot i que no es pot obligar als infants a jugar a alguna cosa que no volen, sí que se'ls pot motivar a provar diferents jocs. Per exemple, imaginem en una escola, no, al pati escolar, un nen que es passa tota l'escolarització jugant única i exclusivament al futbol. Aprendrà unes coses, però n'hi haurà moltes altres que deixarà d'aprendre. Nosaltres proposem que, tot i que evidentment hi ha diferències individuals i cadascú pot escollir lliurement el que vol, hem de buscar maneres de potenciar o d'afavorir que tothom
pugui gaudir i pugui desenvolupar i posar en pràctica les diferents habilitats que tots els jocs ens ofereixen. L'escola Lluís Vives, dins del seu projecte de centre coeducatiu, va voler apostar per un canvi de les relacions entre els infants al pati, on van observar que el repartiment de l'espai entre nens i nenes era molt desequilibrat. El pati de l'escola és un espai molt interessant perquè podem veure una radiografia del que passa a la nostra societat. És a dir, al pati de l'escola podem veure diferents dinàmiques de discriminació que tenen a veure amb una qüestió de gènere. La més clàssica és veure, no, com l'espai central i majoritari del pati està ocupat per una pista asfaltada que s'utilitza principalment per jugar al futbol o al bàsquet, i com això porta a que sigui un espai ocupat principalment per nens. I per tant, com aquells nens i aquelles nenes que no volen jugar amb aquest joc perquè no en tenen ganes, perquè no els agrada o pel que sigui, es veuen obligades a ocupar un espai lateral i més petit. Per què? Doncs hi ha nens o nenes que quan els diem doncs anem a jugar doncs amb nines o anem a jugar a casetes, doncs no els diuen que no. Moltes vegades pensem que les nenes volen estar tranquil·letes, xerrant, però quan preguntes a les nenes, que quan preguntem a les escoles, diuen que també volen jugar i també hi ha molts jocs de moviment que els agrada i també tindrien ganes de tenir més joc. El que passa que l'espai de la pista és un espai que és molt difícil d'accedir-hi, perquè és un espai que està tradicionalment instaurat com un espai dels nens i en el qual s'hi juga a futbol. Després de la diagnosi per part de les assessores de coeducació, juntament amb l'equip docent, es buscaran vies per equilibrar l'espai de joc mogut, el de joc tranquil i el d'experimentació. Les expertes alerten que, a banda del pati, també s'han de rectificar altres actuacions que promouen actituds sexistes, com el llenguatge, la ubicació de nens i nenes dins de l'aula o els llibres de text. Llavors, els llibres de text tenen diversos aspectes. Per una banda, ens estan transmetent aquests continguts que ja en si són sexistes. I alhora, la manera en com ens ho presenten també són sexistes en diferents aspectes. Per exemple, amb la iconografia, les imatges que apareixen, el llenguatge que sol ser sexista, és a dir, és un llenguatge normalment que només es parla en masculí. I parlem dels mestres, i anem parlant dels mestres, i parlem dels metges, i parlem de les infermeres. Però no parlem de les mestres, perquè se suposa que dient els mestres ja tothom entén que és tot. Però quan dius els metges, esperen un home. Llavors, esclar, el llenguatge ens traeix en molts moments i és aquesta vida quotidiana de, escolta, que hi ha professorat, no cal que diguem, vull dir que ens encallem parlant, però professorat, podem parlar de l'alumnat. Coi, els nens com juguen? Jo sempre els dic, els bailets o mirem el grup? No, home, s'entén que és el grup? No, no s'entén que és el grup. Digue'm els nens i les nenes, o digue'm el grup com juga. Però si em dius els nens, ja aniré a buscar els bailets si juguen a pilota o a què juguen a empaitar-se, no? I aquest llenguatge continua mantenint els estereotips en pro de que és un llenguatge universal, que ja ens entenem, i representa que no ens entenem. L'Enric i la seva parella coincideixen amb el centre Lluís Vives a l'hora d'educar el Biel, de 5 anys. Si de petits ja veuen que tots som iguals, que només se'ns diferencia un aspecte fisiològic o físic, que és bueno, tenir penis o tenir vulva, vull dir, només és aquesta la diferència, res més, tothom aniria molt millor, vull dir, som iguals, som persones i cadascú amb les seves coses, però això de nen i nena per separat o bueno, escoles que separen les educacions per nens i nenes em sembla fatal. Per una educació millor, senzillament, i per una societat propera molt millor per tot. La societat et marca, les joguines són sexistes, els anuncis són sexistes, la societat en fi és així. Aleshores nosaltres hem tractat de no fer-ho, però no ho sé, vull dir, per exemple, amb els colors. Vull dir, nosaltres els hem dit que tots els colors són macos, tot van bé, i anàvem bé per aquest camí, però va arribar, no sé, P3, P4, i no, el lila i el rosa no, que és de nenes. Dic, com de nenes? Si et queda molt bé, et queda molt maco. Són esforços que s'han de fer, però és molt difícil anar contracorrent. Jo sóc el que estic a casa fent de mestres de casa, la meva dona és la que aporta els diners, cosa que als 60 estaria molt mal vist, i aleshores, només per logística i per tot, m'encarrego pràcticament de tot. Bé, és cert que la seva mare fa tot el que pot i més, però bueno, va, treballa i és així. Jo entenc, ara sí que entenc els altres rols que tenen altres famílies. El problema és qui escull treballar i qui no, qui escull quedar-se. En base d'això seria un altre tema.
però jo crec que el que ha d'estar a casa ha de fer més coses. No? Però a ell sí que li diem, a ell, concretament, que ajudi a casa, que col·labori amb el que hem de fer, doncs, des de recollir taula, per a taula, ara estem molt doncs, parant taula o recollint taula, o quan netes la roba, porta-la allà, vull dir, que vegi que ell també té una part important a casa, sobretot un paper important a l'hora d'ajudar. Bueno, tractar tot el tema dels sentiments, per exemple, dient-li que és bo, per exemple, una cosa que no sé, sempre s'ha dit, doncs, que plori el que hagi de plorar, en el sentit de demostrar sentiments, vull dir, si per exemple és un nen, el meu, clar, jo parlo del meu, és un nen molt sofert i quan perd una cosa o se li trenca o el que sigui, ho demostra plorant molt. Potser en altres famílies dirien, doncs mira, no, els nens no ploren, no ho sé, no, en quin món ens movem realment, però nosaltres no, li diem més bo que ploris, que expressis el que tens i ja està, no hi ha res. Trobo que una mica és aquesta la cosa més, vull dir, la demostració de sentiments, de saber que tots som iguals, evidentment, no fa falta ser nen o nena, són nens en el sentit de petites personetes. No? El primer que podem fer des de casa és donar exemple amb les nostres relacions familiars, però què més podem fer? Des del moment en què naixem, les persones, en funció del nostre sexe, rebem una educació diferenciada. I això ho veiem en molts aspectes. Tant la manera com les persones adultes es dirigeixen a les criatures, o els regals que els hi donen, o la roba que li posen, o la manera com els hi parlem. Això, si ens centréssim, per exemple, en un nadó, sí? I a mesura que anem rebent aquesta informació, els nens i les nenes van aprenent quina és la manera correcta de comportar-se en funció del seu gènere. A partir d'aquí, doncs, tenim a casa un munt de materials a través dels quals també eduquem, també transmetem valors, creences, prejudicis, etc. etc. Per tant, també és posar consciència sobre aquests materials i poder-nos fixar, per exemple, quins contes tenim a casa, no? I de què ens parlen aquests contes, quins models de gènere ens ofereixen aquests contes, no? Veure si són uns models tradicionals on els personatges femenins desenvolupen tasques més vinculades a la cura, a la reproducció, a les tasques de la llar, i els personatges masculins són aquells que surten, que van a treballar o que fan política, no? Una altra de les coses que podem tenir en compte és els mitjans de comunicació, no? La publicitat, els dibuixos. Aquests generalment segueixen transmetent uns models de gènere bastant tradicionals, inclús a vegades sembla que han evolucionat, però l'evolució segueix sent amb una lira sexista. Per exemple, trobem els dibuixos on apareixen nenes, com el model de nena, des de fa uns anys que pensar, ha canviat molt, sent ara un model de nena molt més feminitzat, amb un cos molt més com de preadolescent, i això és una cosa que estem veient que es tradueix també en les nenes. També és important que des de la mateixa família puguem educar en aquest sentit, és a dir, puguem fer visible que existeixen diversos models de família, perquè segurament a les aules dels nostres nens i les nostres nenes hi haurà molta diversitat. Què passa, no, amb aquests nens o aquestes nenes que se surten del seu rol, no, i ens demanen jugar o fer coses que s'assignen més aviat al sexe contrari? És important acompanyar-los perquè això sigui possible, no? Ells i elles posaran la mesura, posaran els límits, seran ells i elles qui decideixin fins on volen transgredir, no? Però és important que des de casa puguin sentir el suport perquè això ho puguin fer. Després ells i elles ja decidiran si volen seguir endavant o veuen que és massa. Si no eduquem els nostres infants en establir una relació sana entre gèneres, una de les conseqüències podria ser acabar mantenint una relació de parella abusiva. La prevalença de la violència masclista entre parelles joves és la mateixa que entre parelles de més edat. Per tant, queda palès que queda molta feina per fer. Per tal de prevenir les actituds masclistes entre les parelles joves, a molts instituts es fan tallers dirigits a nois i noies. Drac Màgic, per exemple, treballa des de l'any 1970 en l'estudi dels estereotips a través del cinema i els audiovisuals. Que és el que trobem per tot arreu una mica, no? Però ara hi ha més també el factor de les xarxes socials, de l'internet, no? Que és un lloc més on, no, on podem trobar això que sempre ha estat en les relacions, com la gelosia, com el control, el podem trobar a les xarxes, està reforçat allà, no?
Llavors el que parlem durant el taller és de tot això, no? És de com eduquen, no? D'una manera diferent a les nenes i als nens perquè tinguin diferents expectatives respecte a l'amor, no? I les actituds que poden tenir en les relacions de parella. Però clar, hem de veure que tenim una forma d'aproximar-nos a l'amor de manera diferent si som nois i noies. Ara jo us pregunto, l'amor es viu de la mateixa manera? L'Associació Benestar i Desenvolupament també organitza tallers per a joves amb l'objectiu de desmitificar l'amor romàntic. Ja fa 10 anys que estem fent aquests tallers, més de 10 anys, tant a primària com a secundària, perquè veiem que passa el temps i el problema de la violència masclista, de les violències masclistes, continuen molt presents a la nostra societat. Cada dia ens trobem dones que viuen aquesta violència. De fet, el nombre de feminicidis va augmentant i continua sent molt presents, no? Igual que les situacions de sexisme en la nostra societat, no? En principi ens havíem venut una idea de que ja vivíem en societats on la igualtat ja era un fet, ja, perquè teníem els drets guanyats. A ver, ¿qué significa ser fiel, eh? Cuando estoy contigo, te soy fiel. L'amor no és com el que entenem de les pel·lícules, la realitat és que una parella, per ser feliç, es basa en la confiança, sobretot la confiança, el respecte cap a l'altra persona, en saber parlar i dir les coses sense tenir problema de què et pugui dir i què et pugui fer l'altre. Ens serveixen per fer-nos veure això de que a la societat no hem d'actuar com diu la societat, que nosaltres podem fer el que pensem i això, cadascú és com és. Que ens fiquen a la idea d'una manera de ser i d'una manera de pensar dels nois i de les noies, però que en realitat pot haver-hi nois que siguin com és una noia i tampoc no passa res, o noies que els agradi pues, fer coses que fan els nois, o quan troben algun noi que els agrada fer el que fan els nois. Veus que les noies estan més empoderades. Això ho veus segurament. I que molts, no? I que molts nois sí que tenen més consciència, tenen més facilitat en expressar emocions, no? Però sí, però, bueno, però encara hi ha com molta por i molt control al voltant de les relacions de parella. Una dona de 45 anys no se li coneix cap parella, no té cap parella reconeguda, no s'ha casat, no té fills. Què és aquesta noia? El primer que ens vingui al cap, va. Independent. Independent, què més? Solterona. Solterona, què més? Què ens ve al cap? Va, ràpid. Lo políticament correcte fora de l'aula, va. El fet de que en les parelles joves ens trobem que es donen moltes situacions d'abús, d'emocional, de violència de control. Potser no es dona tant una violència física com les parelles grans, però la violència d'abús i de control es dona amb més percentatge, de fet, que amb parelles grans. I aquí el problema és que no ho identifiquen els joves. Aquest és el problema, que és que no dins, per això també fem aquest taller sobre el mite de l'amor romàntic, no? Perquè moltes expressions d'aquest mite, d'aquest amor que ens han venut, en realitat ens estan restant com a persones i ens porten a situacions molt violentes. Els professionals de Conexus treballen per erradicar la violència de gènere, intentant promoure uns estils de vida saludables i igualitaris. A banda de l'atenció a dones, a Conexus també s'ocupen dels homes maltractadors, entenent que una reeducació és possible. Nosaltres no expliquem ni ensenyem què és el que ha de fer la persona que tenim al davant. D'alguna forma, el masclisme se sustenta en la idea de la distribució de poder desigual en les relacions. Això significa que jo, com que sóc home, tinc un poder superior a ella perquè és dona. Aleshores, si jo, que també sóc home i tinc un poder superior perquè representa que estic instruït, li dic a ell què és el que ha de fer en les seves relacions, el que jo faig és justificar aquest model relacional de poder, d'acord? Aleshores, nosaltres aquí el tipus de treball que fem és un treball més de tu a tu, en el qual, mitjançant un treball llarg i complicat, sovint, intentem que la persona, primer de tot, reconegui la violència, que és potser el pas més evident, però també dels que més costen, i després que se'n responsabilitzi. I creus que controlant la teva parella... Quan aquests nens i nenes es fan adolescents, veiem que reprodueixen certs comportaments masclistes, i per masclistes entenem aquells comportaments que tendeixen a donar el poder en el noi. Són joves
que tenen idees molt sexistes i molt masclistes de les relacions de parella, és a dir, ells consideren que és normal que controlin a la seva parella. En el seu esquema de valors, l'ús de l'agressivitat fins i tot també és una eina útil. Per tant, aquells nois que tenen una actitud més violenta, desafiant, bravucona fins i tot, i que a més consideren que ells han de controlar i dir-li a la noia què és el que pot o no pot fer, que es creuen amb el dret de poder-la insultar, que ni tan sols ho identifiquen com un problema, perquè potser ja tenen també models a casa o han vist altres models, s'han apropiat models molt agressius i molt sexistes de les relacions. La mare està controlant per senyal d'estimació. Llavors, ara ja no em controlarà la mare, em controlarà la meva parella. I estem dient que la sobreprotecció, que el control és senyal d'amor, és senyal de més dedicació, és senyal de proximitat. I estem aquí posant una falca molt greu, jo penso, sense alarmismes, però bueno, potser algun alarmisme hi hauria de caure, amb com estem educant la canalla, la falta de ganes de créixer, la falta d'iniciativa, l'esperar, les pors. I com que tots són pors, i com que en tot cas què em pot passar i llavors què passarà, doncs que hi hagi algú que vetlli per tu, com no ho has d'acceptar? Llavors jo necessito algú, i si no és aquest aniré a l'altre, i encara que em maltracti m'és igual, però estaré millor mal acompanyada que sola. No, carinyo, estaràs millor sola que mal acompanyada. Com podem detectar les famílies que els nostres fills o filles es troben immersos en una relació poc igualitària? En el cas de les noies, símptomes, doncs, el problema de les símptomes és que moltes vegades es camuflen amb el moment propi de l'adolescència, no? Aquells canvis que anem tenint, perquè es tracta moltes vegades de que de cop i volta canvia les seves relacions socials, deixa de veure tant a les seves amigues o al seu grup inicial i les deixa de banda. Tot és estar amb la seva parella, veiem potser que controla les seves decisions, que potser fa trucades en hores que no toca, només per saber si està allà i potser després penja, no té aquesta necessitat. La nostra filla potser arribarà a casa i ja estarà més trista. Si hi ha una presència excessiva, si hi ha molt hermetisme, d'acord, si notem molts canvis d'humor molt bruscos, més extrems de lo que seria la pròpia adolescència de per si, no? És a dir, tot el que seria algun canvi fora de lo habitual en els nens i nenes. No, moltes vegades elles no identifiquen que estan en una relació violenta, però sí que estan en una relació molt absorbent. No? Hi ha una gran manca a nivell de societat del que és l'educació emocional, una gran manca de saber reconèixer què és el que ens passa i posar-li nom. I això és una eina clau en la prevenció de les violències, perquè és des d'aquí que la persona serà capaç de dir, de reconèixer que allò que està rebent és violència perquè s'ho està passant malament, serà capaç de posar-li un nom i serà capaç de dir no. És molt important potenciar totes les tasques preventives, especialment perquè els nens i nenes creixin sentint que fan el que ells volen fer, no que la societat els imposa que han de ser o han de comportar-se. Amb la confiança, amb la llibertat, amb l'autonomia i amb la responsabilitat. Jo crec que amb tu, tu tindràs llibertat. Potser no et sortirà bé, no hi haurà bronca, tu farem l'anàlisi i trobaràs el per què, i tu ets responsable del que tu estàs fent, del que tu estàs decidint, jo confio en tu. Llavors, per tant, ja veurem com ens acompanyem. No és ja t'apanyaràs, però jo sí que et deixo un espai de creixement, perquè és que si no, no hi ha manera. I si jo estic en el teu costat avassallant-te, tu no podràs créixer. Per acabar, si voleu més informació, podeu adreçar-vos als webs de les entitats que hem conegut avui. Coeducació, Drac Màgic, Associació Benestar i Desenvolupament i Conexus. Si el que voleu és llegir contes no sexistes als vostres infants, l'Ajuntament de Cornellà del Llobregat té publicada una guia online dirigida a nens i nenes de diferents edats. Fins la setmana que ve!